L'Aula Magna de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, acollirà el primer congrés del voluntariat d'Osona els dies 8 i 9 de novembre. Fins a 50 entitats participen en la definició del que vol ser la creació d'una coordinadora d'entitats del voluntariat de la comarca. La celebració d'una primera jornada de treball, el novembre del 2018, va significar l'arrencada de la celebració d'aquest primer congrés del voluntariat d'Osona. Vèiem necessari que totes aquestes entitats i associacions que es dediquen a donar suport a la gent sense demanar res a canvi, totes aquestes accions de voluntariat mereixien doncs, que hi hagués una organització, una coordinadora, que esperem obrir-ho a moltíssima gent, no tan sols a les entitats del tercer sector, del voluntariat social, i aquesta és una peça important del nostre missatge. Tothom qui fa voluntariat, ja sigui ambiental, social, cultural, esportiu, tenen part i tenen lloc en aquesta organització, en aquesta coordinadora de voluntariats. Un dels grans objectius del Congrés passa per la creació d'una plataforma de difusió de les entitats i que faciliti el coneixement dels diferents projectes que hi ha en marxa i la possibilitat que qualsevol persona que vulgui fer voluntariat s'hi pugui integrar. Hi ha dos objectius principals en el Congrés. No? Un seria posar en marxa aquesta plataforma d'internet. Per això hi ha aquesta sessió de vespre de divendres que ens explicaran una que està funcionant, que és xarxanet.org, perquè és el model que en principi podríem seguir, no vol dir que no pugui ser un altre, on estiguin aglutinades totes les entitats d'aquí d'Osona, totes les que fan voluntariat, que puguin explicar quins són els seus projectes, i també des d'allà hi hagi la possibilitat de que la gent que vulgui fer voluntariat pugui accedir-hi fàcilment, apuntar-se a les entitats. O sigui, donarem aquesta visibilitat a totes les entitats i l'oportunitat a tota la gent que vulgui fer voluntariat d'accedir-hi fàcilment. La jornada del dissabte començarà amb Compartint Bones Pràctiques, on diferents convidats explicaran experiències empresarials, educatives, d'entitats i personals en el marc del tercer sector i el voluntariat. Diverses entitats ens explicaran projectes seus que tenen alguna peculiaritat. Tindrem persones doncs, de Sorea, de Secot Osona, de la vetllada de cuina solidària, de Rai Plàstics, de Direct Help Foundation, de l'Institut de GURB. Aquestes entitats ens explicaran alguns programes de voluntariat que ells fan i que són d'alguna manera una mica particulars, una mica genuïns, no? Per donar a conèixer de que de formes de fer voluntariat n'hi ha moltes i es poden fer coses molt interessants. Les inscripcions al Congrés ja estan obertes i s'hi pot accedir des del web www.osonavoluntariat.cat.